Des de Barcelona en Comú volem que Barcelona sigui una ciutat líder i referent internacional en el seu compromís amb les llibertats i amb els drets humans, per suposat amb els drets civils. Aleshores, ens sembla absolutament incomprensible, intolerable, que l'Ajuntament de Barcelona es personi com a acusació en casos de protestes socials, precisament on hi ha persones compromeses amb la defensa dels drets fonamentals, com és el cas de l'Isma i el Dani que s'esmentava. Nosaltres estem per la retirada d'aquestes acusacions i, al contrari, ens agradaria que l'Ajuntament de Barcelona es personés com a acusació en casos tan greus contra els drets i les llibertats dels veïns i les veïnes, com pot ser els fets del Palau de la Música, casos greus de corrupció que s'han produït a la ciutat, que atenten contra l'interès general, i ens encantaria que l'Ajuntament de Barcelona es personés com a acusació en aquests procediments. Sobre el tema de la ciutat morta, desgraciadament és evident, no només hi ha una ciutat morta, però també hi ha una ciutat morta, i nosaltres volem que hi hagi una ciutat viva i digna. Evidentment, tot el suport a la família del guàrdia urbà que va resultar ferit greument, però també tot el suport a la família d'una innocent, Patricia Heras, que es va treure la vida per uns fets d'abusos i de tortures absolutament injustificables per un govern democràtic. És evident que aquests fets i altres, perquè hi ha diverses condemnes per temes de tortures i de males praxis en alguns cossos de la Guàrdia Urbana, és evident que cal intervenir, cal revisar protocols, no passa res en una ciutat democràtica, és la pròpia Guàrdia Urbana on hi ha un munt de professionals compromesos amb la seguretat de la ciutat a qui els agraïm la seva tasca, però han de ser els primers interessats en que es revisin aquests protocols, es revisin els abusos i les violències, precisament per erradicar-los i que puguem estar tots orgullosos del nostre cos de la Guàrdia Urbana. I per això nosaltres apostem també per un altre model de proximitat on es disminueixi progressivament els cossos d'antiavalots i s'aposti per una policia de proximitat en els barris, que conegui els veïns i les veïnes, els comerciants i que sobretot mediï en els conflictes per evitar que aquests conflictes puguin fer-se més grans. Gràcies, senyora Colau. Senyor Bosch.